El va presentar en abril, i anem per la segona edició i mitja, perquè ara, de cara a Nadal, ja hem fet una tradició, però no molt extensa, no és una tercera edició, és una segona edició i mitja, perquè ens vam cagar i vam dir, bueno, demanem 3 o 4 i ja està. Entre Adela, Nalo i jo vam triar uns temes, vam dir, vale, fem un guionet, doncs parlem de visita del papa, grandes eventos, el tancament de Canal 9, gran moment històric, li dediquem el capítol al Paco Telefunken, se'n recordeu de Paco Telefunken? Això és una part molt important del llibre, i és que té un punt històric, no és broma. A banda de les conyes, sí, n'hi ha molta conya, n'hi ha... Mira, veus l'aeroport de Castelló, ahir van dir, ahir posem la foto que quedarà xula, Aeroport de Castelló, el Fabra, l'Atre, el Camp, los conejos, veus? L'aeroport de Castelló, durant molts anys, ha sigut això, conills i falcons, i au. No hi havia res més. No heu passat per allí? Doncs això estava ple de conills. No n'hi havia avions, però conills. És de veres, tenia una plaga. És de veres. Entonces, per a combatre la plaga, ho explica l'Aldo, per a combatre la plaga van quedar a un especialista que li diuen Fernando Olmos, que és dueño de Arte Halcón. Tot això són d'art. I el tio tenia falcons i furons. Entonces, es van gastar una pasta, estem parlant de 100.000 euros, en un servici de falcons i furons, per a que els falcons caçaren els conills. Era molt absurd. Tu anaves a l'aeroport i diuen conills, falcons i furons, i ja està. I un policia aquí a la porta. Però no n'hi ha avions. Ja està. Una pista, allí buida, ja ho. Tot això ens pareixia molt divertit i ho hem clavat en el llibre. Hem clavat Aeroport de Castelló, hem clavat frases de polítics. I ens donàvem compte, això que us estava dient, ens donàvem compte que encaixava de puta mare. A banda dels temes que hem triat del treball de l'Alo del meu, estan els escrits de les associacions, dels col·lectius, i n'hi ha unes paginetes també que són frases textuals d'alguns polítics, que es fa molta risa. Veus? Adela va fer cada polític en un redolinet i la frase textual. Això és el que teniu que llegir en el pàter. Tu comences a llegir això i... Veus? Tots. Veus? El Peri. Mira, si tenim el Luis Díaz del Peri, ara hem de fer Uha! Luis Díaz del Peri! Uha! Si és que en la cara heu tingut el millor també, me cago en Déu. Que xulo! El Alpériz, exalcalde de Alacant, 6 d'octubre de 2009. Conversa con Enrique Ortiz. Otro que tal, Inclosa dins del cas Brugal. Li va dir textualment: le regalé un reloj a Costa porque me pasó a mí por los huevos. I dius, que xulo! Això és el que hem tingut així molts anys, jo què sé. El Alfonso Rus. Alfonso Rus, un home que li tenim molt de carinyo, exalcalde de Xàtiva, expresident de la Diputació de València, diu, eixos, referint-se als mestres, això és xulo dir-ho així, diu, eixos que diuen aleshores gairebé, diu, jo no sé el que vol dir, però són uns gilipolles. I acaba la frase dient, anem a rematar-los. I després, en unes eleccions, va dir, el 20 de novembre, dia de les eleccions, diu, el 20 de novembre, por la noche en València, champany i mujeres. La gent li va dir, home, i va dir, però les nostres. I això és. Estas dos paginetes són per disfrutar, ¿vale? Simplement no tenien que fer res, simplement tenien que acabar la frase i posar-la ahí. Rita Barberà, en un moment donat, una de les de Rita va ser desde el balcón de mi despacho. Això va ser quan de les acampades del 15M. Desde el balcón de mi despacho veo cómo se infringen todas las ordenanzas municipales. No es que se fume marihuana, es que se cultiva en la plaza. En la plaça de l'Ajuntament. Des del 15M van alçar les baldós,
I això és. És una... També és de veres que molta gent quan s'ha clavat en el llibre, molta gent potser se'l comprava per la simpatia, no? De dir, hòstia, Xavi, Lalo, mos coneixien i se'l compraven, però sí que és de veres que molta gent després llegint-lo diuen, hòstia, que guai,